Properate ad veniam offerre. Afanyeu-se a perdonar. Són les paraules que diu el Beato Arturo Ros Montalt a la seva dona Maria i als seus fills, poc abans de donar la vida pel nostre Senyor. Afanyeu-se a perdonar. És l'expressió d'una ànima pura i gran que desitja viure íntegrament l'Evangeli fins a les últimes conseqüències. Afanyeu-se a perdonar. Ressonen sempre en la meva memòria aquestes paraules pronunciades tantes vegades per la meva abuela Maria, pels seus fills i també per mon pare. Gràcies, don Antonio, por fiar-se de mi. Gràcies por su cercanía y comprensión. Gràcies por su bondad y generosidad. Ayúdeme, por favor, a ser un buen obispo. El Señor se lo premiará. En 2005 llegué a Requena. En 2005 llegué a Requena con vocación de cura de pueblo, como siempre, y dispuesto a poner en marcha un nuevo proyecto pastoral. Han sido casi 11 años intensos y difíciles. Doy gracias a Dios. Llevo en el alma y en la sangre a los requenenses, y así será hasta el final de mi vida. Gracias, Señor, per mon pare, Arturo, ya en el cel. Gracias, papá, per donarme tantes coses. Gracias per enseñarme a ser obedient. Gracias per exigirme sempre que fora un bon capellà. Gracias per pregar tant per mi. I gracias, papá, perquè des del cel continues cuidant-me i demanant-li al nostre Senyor per mi.